Mètode en flux, situacions d'aprenentatge diferenciat. Repensem la música a l'educació secundària obligatòria. Comencem la unitat de programació explicant en què consisteix cada situació d'aprenentatge diferenciat. Repartim el material i organitzem 5 equips de treball. Aquests equips aniran passant per totes les SAT al llarg de les diferents sessions. El mètode en flux es basa en 3 eixos essencials: la confiança, l'aprendre fent-ho i aprendre per compartir-ho, i l'avaluació multidireccional. Confiança. En el seu procés d'aprenentatge, l'alumne pot intervenir, discutir, debatre, aportar noves idees o propostes de treball. En definitiva, ser més autònom. Per això és imprescindible que entre el professor, l'alumne i el grup existeixi una confiança transparent i tranquil·la. Una confiança que no ha d'anar només dirigida als altres, sinó que, sobretot, ha de recaure en nosaltres mateixos per sentir que som capaços d'afrontar el repte que suposa aprendre i ensenyar d'aquesta nova manera. Els mateixos alumnes han d'aprendre a autorregular-se. El propi grup exerceix mesures de contenció quan algú o alguna cosa distorsiona el procés. El paper del professor consisteix a dissenyar i programar les situacions d'aprenentatge, oferint en tot moment un acompanyament actiu a l'alumnat. La confiança és el punt de partida, la condició sine qua non que ha de garantir un clima de treball. Sense ella, no és possible l'aprenentatge en aquests termes. Realitzem un treball previ d'acció tutorial, on tractem i parlem sobre valors i qualitats com el respecte, la responsabilitat, la iniciativa, l'autoregulació, la cooperació, la reciprocitat o la integritat. Un cop s'ha copsat aquest primer eix, es pot avançar en la metodologia i abordar el segon eix vertebrador, l'aprendre fent-ho i aprendre per compartir-ho. Les activitats de la SAT persegueixen l'acció de l'alumne, és a dir, practicar allò que es vol aprendre. Fer una cosa és una de les millors maneres d'aprendre-la. Prenem com a model la piràmide de l'aprenentatge de Cody Blair, que ordena els processos d'aprenentatge de més actius a més passius, tot posant en evidència que els mètodes que impliquen una participació i experiència més activa de l'alumnat són els que resulten més eficients per l'aprenentatge. Cada SAT té unes consignes ben clares que permeten que l'alumne desenvolupi l'activitat de forma autònoma. Això implica incorporar l'avaluació al llarg del procés. L'alumne ha de saber amb quins objectius està realitzant les activitats d'aprenentatge i quins criteris s'aplicaran a l'hora d'avaluar-les. I aquí és on entra en joc el tercer eix del mètode en flux, l'avaluació multidireccional. El procés d'avaluació és continu i es dona en múltiples direccions. L'alumne s'autoavalua en finalitzar cada SAT i el professor avalua les produccions que aquests han realitzat durant la sessió, en una avaluació continuada. En algunes SAT, és el propi alumnat qui s'avaluen els uns als altres, amb l'ajuda d'una rúbrica elaborada pel professor. D'altra banda, en acabar la unitat, els alumnes avaluen el mètode de treball. Exposen què els ha agradat, què no els ha agradat i què han trobat a faltar o farien diferent. L'adult escolta les aportacions i ajusta la metodologia en funció de les propostes sorgides. D'aquesta manera, la metodologia esdevé orgànica, flexible, dinàmica, modelable, única i irrepetible. Apropa l'aprenentatge a les persones que l'estan utilitzant. Esdevé facilitadora d'aprenentatge per a aquell grup concret que l'ha modelat, que se l'ha fet seva, que, al cap i a la fi, no ha fet altra cosa que anar-la construint conforme construïen també el seu propi procés d'aprenentatge.